El Terrassa Futbol Club té una nova oportunitat aquest diumenge per poder entrar en els llocs de promoció d'ascens. L'equip agarenc visita el camp municipal Costa Brava per enfrontar-se al Palamós, un històric del futbol català. Ara mateix, el Terrassa és cinquè a la classificació a només 2 punts del quart lloc i a 4 del liderat. En cas de victòria, i si els resultats l'acompanyen, podria acabar la 16a jornada de la tercera divisió en posició de play-off. El Palamós ocupa la zona baixa de la classificació a només 1 punt del descens. Tanmateix, el canvi d'entrenador i la victòria a l'anterior jornada en el camp del Vilassar de Mar posen en alerta el tècnic David Pirri, que no se'n refia del rival. Viene también de una victoria importante contra el Vilassar y a base de trabajo y de esfuerzo y de sacrificio y de unión pues querrán sacar los resultados. Ya supongo que más adelante intentarán arriesgar un poquitín más. Pero va a ser un partido complicado en el que vamos a tener que trabajar mucho y nos van a hacer trabajar muchísimo. Pirri no podrà comptar per aquest partit amb el jugador Jaime, sancionat per l'acumulació de 5 targetes grogues. La necessitat de punts que té el Palamós fa preveure un partit molt intens. Que va a ser una faceta muy importante el balón parado. Tienen gente alta y ellos van a basar su juego y en contrarrestar a nosotros en trabajo, en esfuerzo, en solidez defensiva e intentar hacernos daños en el juego aéreo y en el balón parado. El partit Palamós-Terrassa començarà a les 5 de la tarda d'aquest diumenge i serà transmès en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa.